partit, molt bé, sabeu com ho farem avui aquí a la selva del camp amb aquest sol que fa? Aixecarem les mans en l'aire, aixequeu les dues mans en l'aire, jo no aixeco l'altra perquè si no em caurà l'instrument. Amb els dits grossos els posarem a sota l'aixella, doblegarem l'ala i farem porom, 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 porom. Ah, exactament, sí? Va, ja ho tenim això. I diu que hola, nois. Hola, nois. Hola, noies. Hola a tots i totes. Digueu com esteu avui. Porom, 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 porom. Hola, Josep. Hola, Rosario. Hola, professores. Hola, professores. Digueu com esteu avui. Porom, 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 porom. Hola. Hola, la selva. Hola, camp. Hola, selva del camp. Hola, digueu com esteu avui. Porom, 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 porom. Esteu bé, doncs? Sí! Esteu preparats perquè comenci la història? Doncs, com cada dematí, ens trobem ben d'hora per anar a l'escola. Un breu bon dia! I de seguida no podem parar de parlar. I parlem, mireu, parlem de tot, perquè és dilluns i tenim moltes coses a explicar-nos. Parlem de la classe, de l'escola, dels companys, del que hem fet el cap de setmana, dels germans i dels pares. No podem parar d'explicar-nos coses. Què heu fet avui? Com ha anat el cap de setmana? Bé, jo a casa dels avis, al mas. Jo no, jo m'he quedat a casa jugant amb les meves coses. Nosaltres hem fet un partit i vam jugar molt bé, però ens van guanyar. Sempre us guanyen, sanuts dolents, sempre perdeu. Jan, anem pel barranc? Sempre li proposa en Jan d'anar pel barranc, perquè sap que li dirà que sí. El barranc és molt emocionant. És just arribant al pont. I és clar, hi ha un camí més fàcil, però és que el barranc ens agrada perquè és costerut i pedregós. Hi ha poca llum per l'espessor del fullatge. I és humit, molt humit. I per baixar el barranc, sabeu com comença el camí de baixada del barranc? No. Doncs amb una baixada mitjana. Ué, cap així. Què us sembla? Voleu venir amb el Jan? Sí. I passar pel barranc? Sí. Doncs mireu, ens plantem just davant del pont i fem una baixada, mireu. Exacte. I després d'aquesta en ve una altra de més petita. I després una encara més gran. I després dues de petites. Molt bé. I si tornem enrere un moment, perquè jo això m'ho havia imaginat en banda sonora. Tornem enrere? I ens trobem just davant del pont. I en Jan i jo, i tots els que ens acompanyen, ens preparem per la primera baixada. Preparats? Primera baixada! N'hi ha uns quants que s'han quedat pel camí. A la una, a les dues, a les tres, baixem pel barranc! Un arbre que s'ha creuat. I com ho farem amb l'arbre? Farem un salt. I mireu, per fer un salt que esteu a terra, farem hop! Fantàstic! A la una, a les dues i a les tres. Fantàstic! Atenció, que ara hi ha un tronc caigut i hem de passar per sota. Molt bé! I ara ens en trobem un altre. I
atenció, atenció, perquè hem arribat just davant del riu i ara hem de saltar de pedra en pedra per no mullar-nos les sabates. Aixequem un peu. Aixequem l'altre peu. Aixequem un peu. Aixequem l'altre. Aixequem un peu. Aixequem l'altre. Aixequem un peu. Home! I cada dia, igual. Ens plantem a davant del pont i... L'arbre. Per sota els troncs. I el riu. No! Correu, de pressa! Ha sonat la música d'entrar a l'escola! Ens hem d'afanyar! Corrents, entrem com uns esperitats a la classe. La mestra ens mira i ens fa l'ullet. Em sembla que sap que cada dia ens escapem i passem pel barranc. Quan arriba l'hora del pati... Ens encanta perquè fem la nostra. 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Mario, t'he vist! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Oh, sempre em veus a mi! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Qui vol venir a casa meva a jugar? 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! No puc! Tinc guitarra! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Hola, quin pal! Jo he d'anar al pediatre i em fa una vergonya cada vegada que em fa despullar. Despullar! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Jo sí que puc! 1, 2, 3, pica paret, 1, 2, 3, ja! Jo també, Pau! Fantàstic! Doncs veniu a casa meva i renarem. Pare, mare! Tinc molta gana! Home, primer... Bon dia, i un petó moll. Si aquí està mirant algú, està mirant la tele. Mentre dinem, els pares miren a telenotícies. No fan gaire bona cara. Fa uns quants dies que estan molt preocupats. Em parlen sovint i quan pregunto no saben què contestar-me. Fill meu, és que els que manen no es posen d'acord. Volen arreglar les coses de males maneres. I esperem que posin seny. Els pares no saben que passem sempre pel barranc. I avui, a menjar, hem trobat una cosa. Una bala. Una bala? I què hi fa una bala al barranc de camí cap a l'escola? Sí, l'avi sempre em diu que fa molt de temps aquí hi va haver una guerra. Una guerra? No, home, no pot ser. Però si les guerres sempre són molt lluny. Oi que sí? Sí. Però què vol dir posar-se d'acord, com ho fan els grans? I què vol dir de males maneres? Els que en saben de males maneres són els soldats. I aquesta cançó canta als soldats. És a les baixes primo és gros, lluitar missils o a cops d'arròs. Pot tenir els seus 50 anys, jo
serà soldat 1000 anys més. És catòlic, és jueu, és budista o ateu, baptista o inconscient. Ell sap que matar és un crim i també ens matarà. A mi i tu, per mi, germà. Està lluitant per França, està lluitant pel Canadà, lluita pels Estats Units. També lluita pels russos i també pel Japó. Creu que així la guerra acabarà. Lluita per la democràcia, pels rojos i qui sap què. Ell és la pau de tots. Ell és qui ha de decidir qui ha de viure o morir. Només fa el que li manen des de dalt. Però sense ell no hagués pogut Hitler tirar endavant i Cèsar s'hagués quedat sol. Ell és qui ofereix el seu cos perquè faci de punyal. Sense ell aquestes morts no haurien set. Ell és el soldat universal, té ell la culpa de tots. Les honres no venen de gaire lluny, les hi donem tu i jo. I companys que no veieu que aquest no és el camí de la pau. Mare, tinc por. Abraça'm, fill meu. Les coses s'estan complicant una mica. No sé pas com acabarà tot això. Avui han dit que millor que a l'escola no hi vagi cap nen, que quedarà tancada fins a un nou avís. És millor que no sortim al pati. No sigui que... Cases que cauen, carrers que s'enfonsen, gent que corre per tot arreu i no sap on va, gent que no podrà mai més córrer. Emprenem el camí forçat. Hem de marxar. Molt bé. La maleta. Sí, fantàstic. Què m'hi posaré? Sí, això també. Molt bé. Què més? Sí, sí, no? Digui, que està bé? Sí, també. Me'n portaré. Exacte. Segur que trobaré un enxufat. Per si tinc set o per si... També. I qui sap? Si potser també... Per si... Sí.
aguantar-nos. Jo no sé com acaba el conte. Jo no sé si han pogut tornar o si podran tornar. Però voleu que us digui una cosa? Sí. Jo sí que sé que m'agradaria que si tornessin o si es quedessin allà on és que van, poguessin viure en pau. I vosaltres? Vosaltres sabeu com voleu que acabi? Vosaltres teniu desitjos? Sí. Què us sembla? Què us sembla si per acabar aquesta història que no té final fem... Sí, una cançó, però no ho sé, els desitjos, a on es guarden els desitjos? Al cor, sí senyora, al cor, a la pissarra. Esclar que els desitjos de cada un de vosaltres els podem guardar al nostre cor, però si us sembla, si construïm aquí, a la vostra pissarra, un arbre de desitjos gran com un cor. Sí? Va. Doncs ara, mentre esteu aquí, penseu alguna cosa que voldríeu dir, que us agradaria que diguéssim tots i totes. L'escriviu en un paper i el pengem aquí a la pissarra. Doncs mira, podeu repartir els pòstits, els bolígrafs. Mentrestant, aquest paper. Mira, ja surt el paper. Ja se va, que Doncs de fet, no sabem aquest conte com acaba, perquè com tots els viatges, els que emprenen un viatge forçat no saben com és que acabarà. El que sí que sabem és que nosaltres tenim aquest arbre de desitjos que podem guardar i que de ben segur poden construir un món diferent, un món en pau per tots i totes. Gràcies per les vostres orelles i les vostres ulls. Aquest conte van escriure alguns nens i unes nenes com ara vosaltres. Ai no, si sou vosaltres! És fantàstic, Damià! Avui és un dia fabulós, perquè amb en Damià i amb altres companys que som animadors escenifiquem contes que nois i noies, com ara vosaltres, escriviu i presenteu en un concurs de podcast.
I avui és fantàstic veure els vostres ulls escoltant la història que vosaltres mateixos veu escriure. Moltes gràcies i ja veieu en què s'ha transformat.